Una de les incidències més freqüents als hospitals són les caigudes. Per prevenir-les, us recomanem sempre aixecar-vos molt a poc i un cop asseguts estarem en aquesta posició una estona i en cas que ens maregem, heu de tenir en compte que sempre podem tocar el timbre. A l'hora de vestir-nos, sempre us recomanem que la roba que porteu sigui còmoda, ampla i que us permeti moure's en plena llibertat. Referent al calçat, no us recomanem que les sabates siguin obertes per darrere, perquè pot implicar el risc de caigudes. Molt millor que feu servir sabates tancades per darrere i que siguin fàcils a l'hora de col·locar. Recordeu que en el moment d'aixecar-vos a qualsevol cadira o butaca heu de fer servir els recolzabraços o, en el seu defecte, qualsevol material de suport que us recomanin els professionals. Si per fer això necessiteu ajuda, la podeu demanar, però és molt important que sempre la demaneu si us ha caigut algun líquid a terra o qualsevol objecte que vosaltres mateixos no podeu recollir. I escolta, si ens hem de moure per la nit? Doncs recorda d'encendre el llum, perquè no estàs a l'habitació de casa teva.